Quatre autocars van sortir la matinada de dissabte d'Olot, passant per la Vall d'en Bas i un mes des de la Vall d'Hostoles per participar a la manifestació de Madrid en contra del judici als líders independentistes i a favor del dret d'autodeterminació. En total, de Catalunya van sortir-ne mig miler de busos, als quals s'han de sumar mig centenar d'autocars procedents d'altres punts de l'Estat. Ja a la capital, a Madrid, els garrotxins, que van optar per anar-hi en autobús, van reunir-se amb d'altres que havien decidit traslladar-s'hi en cotxe particular amb tren d'alta velocitat o a través d'agències de viatges. De la marxa, les seccions locals de l'ANC i Òmnium destaquen el civisme i el pacifisme demostrat un cop més a l'hora de fer ús del dret a la manifestació, sense cap incident destacat ni cap destrossa del mobiliari, segons les seccions locals de les entitats sobiranistes, fins i tot recollint amb bosses el que pogués quedar al terra després del pas de la manifestació.